El nou registre vitivinícola et permet accedir via web i permetrà realitzar totes les gestions de la barema de manera electrònica. Per accedir-hi, necessitaràs disposar d'un certificat digital vàlid. A la part superior dreta de la pantalla podràs veure la llista de cellers als quals tindràs accés. Un cop triïs un celler de la llista, podràs consultar i registrar pesades del celler, així com accedir a les instal·lacions del celler seleccionat. Com a principals novetats d'aquesta campanya, podem destacar que es podrà indicar més d'un lliurador per cada pesada i un cop es registri la pesada, cadascun dels lliuradors rebrà un SMS informatiu. A continuació, et detallem els passos per registrar una pesada. Un cop s'ha accedit al registre vitivinícola, a la pantalla principal, dins l'apartat de barema, selecciona l'opció Pesades. Clica al botó Nova pesada. En primer lloc, hauràs d'introduir la data de la pesada, la instal·lació i el tiquet de bàscula. Les instal·lacions que podràs seleccionar són les que estan associades al celler que hagis triat. A continuació, hauràs d'informar els lliuradors de collita i les dades de la pesada, varietat, quilos i grau. En el següent pas, s'haurà d'introduir la llista de parcel·les i els quilos indicats de cada lliurador en cadascuna d'aquestes parcel·les. Finalment, hauràs d'introduir la destinació, la DO destí i si s'ha collit a mà o a màquina. El sistema de producció ve informat automàticament. Entre d'altres coses, el sistema controlarà que s'hagi fet el repartiment dels quilos entre totes les parcel·les i que el destí de la pesada estigui informat. Una vegada registrada la pesada, s'enviarà un SMS a tots els lliuradors implicats i s'actualitzarà el seu saldo. En qualsevol moment podràs descarregar el tiquet de la pesada introduïda. Aquest mateix procés es pot realitzar mitjançant els serveis web que hi ha disponibles. A l'opció Pesades, pots cercar i comprovar les teves pesades, on pots omplir un o més criteris de cerca. Quan cliques al botó de cerca, es mostraran les pesades que compleixen els criteris indicats. Si no has indicat cap criteri, es mostren totes les pesades. Podràs accedir a les pesades de la llista per consultar-les, modificar-les o bé eliminar-les en cas de que sigui necessari. Serà possible modificar tots els camps i quedarà sempre registrat, notificat al lliurador i s'actualitzarà el saldo. Aquest és un dels molts serveis que tindràs disponibles a través de la web del Registre Vitivinícola de Catalunya, ERVC.